En veure les multituds, Jesús pujà a la muntanya, s'assegué i se li acostaren els deixebles. Llavors, prenent la paraula, començà a instruir-los dient: Feliços els pobres en l'esperit, d'ells és el regne de Déu. Feliços els qui ploren, Déu els consolarà. Feliços els humils, ells posseiran la terra. Feliços els que tenen fam i set de ser justos. Déu els saciarà. Feliços els compassius, Déu se'n compadirà. Feliços els nets de cor, ells veuran Déu. Feliços els que treballen per la pau, Déu els anomenarà fills seus. Feliços els perseguits pel fet de ser justos. D'ells és el regne de Déu. Feliços vosaltres quan, per causa meva, us insultaran, us perseguiran i escamparan contra vosaltres tota mena de calúmnies. Alegreu-vos-en i celebreu-ho, perquè la vostra recompensa és gran en el cel. No judiqueu i no sereu judicats. No condemneu i no sereu condemnats. Perdoneu i sereu perdonats. Com és que veus la brossa a l'ull del teu germà i no t'adones de la biga que hi ha en el teu? Com li pots dir: germà, deixa'm que et tregui la brossa de l'ull, si tu no veus la biga del teu? Treu primer la biga del teu ull i llavors hi veuràs prou clar per treure la brossa de l'ull del teu germà. Ja sabeu que es va dir ull per ull i dent per dent. Doncs jo us dic, no us hi torneu contra el qui us fa mal. Si algú et pega a la galta dreta, para-li també l'altra. El qui vulgui quedar-se el teu vestit, dona-li també el mantell. Dona a tothom qui et demana i no reclamis res al qui et pren allò que és teu. Ja sabeu que es va dir, estima els altres, però no estimis els enemics. Doncs jo us dic, estimeu els vostres enemics, pregueu pels qui us persegueixen. Tracteu els altres tal com voleu que ells us tractin. Si estimeu els qui us estimen, qui us ho ha d'agrair? També els pecadors estimen aquells qui els estimen. Però vosaltres estimeu els vostres enemics, llavors serà gran la vostra recompensa i sereu fills de l'Altíssim, que és bo amb els desagraïts i amb els dolents. Sigueu misericordiosos, com ho és el vostre Pare. Senyor, ensenya'ns a pregar. Vosaltres pregueu així: Pare nostre que esteu en el cel, sigui santificat el vostre nom. Vingui a nosaltres el vostre regne. Facis la vostra voluntat, així a la terra com es fa en el cel. El nostre pa de cada dia, doneu-nos, Senyor, el dia d'avui, i perdoneu les nostres culpes, així com nosaltres perdonem els nostres deutors. I no permeteu que nosaltres caiguem en la temptació, ans deslliureu-nos de qualsevol mal. No us preocupeu pensant què menjareu o com us vestireu. El vostre Pare Celestial ja sap prou que en teniu necessitat. Vosaltres, busqueu primer el regne de Déu i fer el que ell vol. I tot això us ho donarà de més a més. No us preocupeu, doncs, pel demà, que el demà ja s'ocuparà d'ell mateix. Cada dia en té prou amb els seus maldecaps. I jo us dic, demaneu i Déu us donarà. Cerqueu i trobareu. Truqueu, i Déu us obrirà. Perquè el qui demana rep, el qui cerca troba, i a qui truca li obren. Qui de vosaltres,
Si el seu fill li demana pa, li donarà una pedra. O bé, si li demana peix, li donarà una serp. Així doncs, si vosaltres, que sou dolents, sabeu donar coses bones als vostres fills, molt més el vostre Pare del Cel donarà coses bones als qui les hi demanen. Quan Jesús hagué acabat aquests ensenyaments, la gent va quedar admirada de la seva doctrina, perquè els ensenyava amb autoritat i no com ho feien els mestres de la llei.